estudiar aranès perquè és la llengua més propleu, m'agraden les llengües, m'agrada la literatura medieval. Estudi aranès, per amor, i la llengua era més propera que havem al català. Era aranès i un lligam que havem per aprendre, conèixer millor les dues històries. Estudi aranès perquè em fa molta il·lusió. Estimi les llengües romàniques, sóc filòloga, és una llengua oficial aquí en Catalunya, com el català. Estudio l'aranès perquè sono interessato alle lingue romanze. Quando ho scoperto la possibilità di studiarla qui, ho voluto approfittare dell'occasione. Jo estimo les llengües romàniques i per això faig aranès. I a més a més perquè cada llengua és un món. País de terra de gar, que en celta odi de peira, so de madeix que em va escuar, so de madeix que em va escuar. I sigues fiel d'aquest país de vida.